Imatge d'un foli arrugat. El foli s'esquinça, cartell amb garlandes i copes, sobreimprès, calendari festiu. El cartell s'esquinça per la meitat, sobreimprès, festa del Corpus Christi. Sobreimprès en lletres blanques sobre fons negre, festa del Corpus Christi. Un raig d'aigua apareix des de baix, un ou és impulsat pel raig. L'ou es manté en equilibri sobre l'aigua, gira sobre el seu eix, l'ou cau. Sobreimprès, músiques del ball de bastons que es dansen per la festa de Corpus de Solsona. Gas. Sí, som-hi. Uns peus calçats amb espardenyes. Un, dos, tres. Sol de vila, si el mercat n'és bo. Confitura, confitura, si el mercat n'és bo. Confitura, confitura, al mercat n'és bo. Confitura de vi bo, confitura de vi bo. Pepa, Pepa, balla, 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 balla. Pepa, Pepa, balla el rigodon. Jo ho diré a ton pare, jo ho diré a ta mare. Escena tres homes, d'esquerra a dreta, piano, contrabaix i micròfon. Jugarem a córrer, qui més correrà? Jugarem a córrer, qui més correrà? Jo per la costeta, jo pel camí pla. Tra-la-ra, ta-ta-ta-ta-ta, ta-ta-ta. Tra-la-la-la, tra-la-ra, tra-la-la-la. Jugarem a córrer, qui més correrà? Jugarem a córrer, qui més correrà? Tu per la costeta i tu pel cap del pla. Tra-la-ra, tra-la-ra, tra-la-la, tra-la-ra, tra-la-ra, tra-la-la. Un grup d'infants corre pels carrers nocturns de Solsona. Juguen a fet i amagar amb dues persones disfressades d'ós. Els nens estan amagats, els ossos miren al seu voltant, duen garrots. A un escenari de titelles apareixen dos putxinel·lis d'os. El grup d'infants és assegut a un pati de butaques. L'escenari representa el portal del pont. Les titelles d'animals desapareixen. Apareix un patge vestit de vermell, duu un barret amb ploma blanca i un tamborí. Un home vestit igual toca el lloc del micròfon. Sobreimprès, 4. Tombarella, amb el flabiol i el tamborí d'Albert Fontelles Ramonet. Els nens bastoners duen vestits folclòrics, una jaqueta vermella sobre camisa blanca, faldilla blava, pantalons blancs i espardenyes. Del coll els penja un barret amb cintes de colors que duen a l'esquena. La capdansaire du la jaqueta blava i una bandera on hi ha dibuixats dos bastoners, un sol i el missatge Solsona 1680-1980. Fan un cercle agafats dels bastons. Del centre alcen una bastonera. Amb veu ben alta cridem! Visca la ciutat de Solsona i la nostra patrona del claustre Mare de Déu. La bastonera baixa fent una tombarella cap enrere, ajudada pels companys. El cantant davant del micro. Sobreimprès, 5, Xirimicotret. Xirimicotret de la reina, Xirimicotret del rei. Xirimicotet de la reina, xirimicotet del rei. Xirimicotet de la reina, xirimicotet del rei. Sobre el piano hi ha dos clavells, un blanc i un vermell, a un gerro.
Els bastoners a les butaques es tapen la cara amb els barrets. Sobreimprès, músiques del ball de bastons que es dansen per la festa de Corpus de Solsona. A l'esquerra, una font coberta de flors amb un raig d'aigua sostenint un ou en equilibri. Sobreimprès a la dreta, amb Roger Mas, veu, Eduard Jané, piano i veu, Vic Moliner, contrabaix i Albert Fontella Ramonet. Un arranjament d'Eduard Jané. Nens i nenes del ball de bastons de Solsona. Clara Guilanyà, Pep Monconill, Maria Nosàs, Cira Pisa, Utger Riba, Dida Carmengol, Montse Bajona, Roura Borès, Marc Casadesús, Ainet Serral. Els ossos, Joan Alguer, Manel Davins, Roger Davins, Àlex Vilanova. Idea original d'Elzabet Produccions, per a Batall Produccions. Dirigida i editada per Xavier Puig i Marcià Florit. Producció executiva, Jordi Freixas. Música enregistrada per Ramon Franel. Càmeres, Marcià Florit, Héctor Núñez, Xavier Puig. Llum de Sara Puig i Àlex Vilanova. Producció, Marcel Ruiz. Puccinelis, Taller d'Escultura Casserràs. Teatret del Portal del Pont, Bulianna. Flors, Carme Montaner. L'ou com balla dels veïns i veïnes de la plaça de Sant Joan. A l'esquerra, fotografia de Pere Mas en blanc i negre de bastoners a un carrer de Solsona. Sobreimprès, amb l'inestimable suport de l'Ajuntament de Solsona, Agrupació de Geganters de Solsona, Cofradia de la Mare de Déu del Claustre, Consell Comarcal del Solsonès. Enregistrat a la ciutat de Solsona el 7 de desembre de 2020. Una producció de Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura 2020.